¿Qué queda? ¿Qué queda? ¿Qué queda? ¡Uy! ¡Hòstia! Joder! Després de treballar com un rat, com una rata, durant un mes m'ha quedat €1. Bueno, de ser coctelesta de puta mare. Sempre m'ha agradat, davant de la barra, no us penseu. La manzana ácida, tiene un poquito de vodka y unas gotas de absenta. Se puede beber 3 o 4 cada tarde porque es un cóctel muy fresco. Hombre, 3 o 4 con absenta, nano. Bueno, son unas la cosa gotas. está muy mala, Son unas gotas, es una aroma que le da la absenta. ¿Es un tequila Sunrise? Fumo un guarro. Las pajitas son la mierda. Una pajita. Una pajita. Una pajita. Las pajitas son muy ecológicas, pero no valen. Els restaurants de menús econòmics, entre 10 i 15 euros, aquests han passat a 20-25. Els restaurants que teníem una mitja de 25 a 35, ara estan a 45. Els restaurants que teníem una mitja de 45, entre 40 i 50 euros, ara estan a 60-70. I els restaurants amb menús degustació, o restaurants més gastronòmics, que li podríem dir així, que eren cartes de 100 euros o menús de 100 euros, doncs ja estan a 150, 200. I això és la realitat. O els clients busquen també una experiència preu o un restaurant preu, una relació qualitat-preu. La qualitat no és només una gamba de palamós molt bona, tractada molt bé des del principi fins que la fem a la taula, sinó que te sentis amb una cadira de qualitat, que te sentis amb una taula, amb un mantel, amb unes copes de qualitat, amb un servei adequat i amb un entorn de qualitat. Després tenim un pàrquing gratis. Potser hauríem de posar zona blava, no sé. Pàrquing gratis. Alguns amb ombra, no tots, alguns ombra. Cadira de qualitat, taula de qualitat, producte de qualitat per menjar, un servei adequat a la qualitat que estàs pagant, un entorn privilegiat, tot això té un preu. I depèn de quins puestos. Clar, a vegades, no, és que té unes vistes a la platja i tal, i això té un preu. Hòstia, hi ha llocs que la qualitat que t'estan donant de producte, de menjar, o de cadira, o de taula, o de go, és una qualitat de 30 euros o de 20 euros i estàs pagant 60 o 70. Per què? Oh, perquè hi ha sorra. La sorra de la platja amb una cadira de plàstic és una merda. Joder, doncs m'hagués fotut una butaca de puta mare. També la pots posar a la platja, una butaca, una cadira de 300 euros, també es podria posar. Però no ho posen. I la gent allà moltes vegades no es queixa. Ui, i vas amb un xiringuito a la platja, d'aquells que posen 3 mesos, i a vegades pagues 50 euros per menjar-te 2 entrepans i una cervesa. El tema del preu és molt relatiu, sobretot la relació qualitat-preu, molta gent té el seu valor. I cada persona tindrà el seu valor amb la qualitat-preu i això és important. Hòstia, si aquí, per exemple, aquí al Sol Blanc, en comptes de tenir aquest entorn, aquí tinguéssim un espai, que aquí hagués vingut un dia un camió amb residus radioactius i hagués explotat i tinguéssim un espai aquí tancat, allà no es pot acostar perquè hi ha radiació. I jugo un pèsol i mig, que ara són caríssims, els pèsols, els de plorar. Potser hi hauria 10 vegades més gent que ara. Hem fet aquí un espai brutal i la gent ve, menja i se'n va corrent. Joder, tio. Què menges i te'n vas corrents? Això ho has de fer quan estàs, jo què sé, entre setmana i et toca menjar fora de casa per la feina o per lo que sigui i tens mitja hora per menjar o una hora, menges pam i te'n vas i ja està. Però quan vens a d'això, és l'experiència, és l'experiència. Heu de venir al restaurant i disfrutar del restaurant des de primera hora fins a l'última. A tots els això que feu aquestes coses, que reserveu a 4 o 5 o 6 restaurants i llavors aneu allà on es passa per la pera, us mereixeu que us ho facin un parell de cops a la vostra vida, a la vostra empresa i que us putegin, però bé. Si us cardin allà 1.000 euros a la butxaca, en un dia us cagareu i direu hòstia, potser no tinc que fer això, doncs a tomar pel cul. Bueno, potser a 1.000 euros a vosaltres no us importa, us la cardin 100.000 i a cagar. Avui dia estem en un moment que falta personalitat, molta. Ens hem deixat influenciar, la majoria estem amb això de les xarxes, internet i totes les coses i estem influenciats a tope. Tothom, tots els restaurants, estem fent molta cosa igual. El client no vol coses diferents, la gran majoria. I el que els agrada, això, llavors ho demanden a altres puestos ho fan i és la demanda. L'altre dia vaig fer una torrija perquè un client portava 6 cops que va venir que volia torrija. I bueno, com que has vingut 6 cops t'has guanyat una torrija.
Però jo no posaré Torrija a la carta, ni un suggeriment la posaré. Però és una cosa que m'agrada. El copiar sempre s'ha fet. Nosaltres hem copiat tota la vida i hem fet. Hem seguit, nosaltres no somos creadores. Aquella cosa que va dir crear és no copiar. Jo de crear poco creado. Influències el que tinguis, llavors fas el que tu creus dintre de la teva línia, la teva filosofia, la teva idea. Mira quants bitllets que te lleva avui. Hòstia, aquest mes ha anat de puta mare, això, no? Fot-la-li canya! Hòstia! Mira cap aquí, collons! Hòstia, no me la portis, malparit! Porta! No! Mira cap aquí! Hòstia, que pocs que queden! Què queda? Ui! Hòstia! Joder! Després de treballar com una rata, durant un mes m'ha quedat €1.